Avui hem signat el conveni amb 16 municipis a l'entorn de la muntanya de Montserrat. L'objectiu del conveni és treballar de manera coordinada amb el patronat de la muntanya de Montserrat per possibilitar que aquests municipis desenvolupin projectes agrícoles i, per tant, recuperin aquesta economia agrícola, rural, que ja va ser desenvolupada anys enrere i que moltes vegades ha quedat abandonada. Creiem que a través d'aquest projecte d'economia verda i sostenible podem ajudar també a preservar el parc natural de la muntanya de Montserrat i a treballar perquè aquest parc natural continuï sent un dels parcs emblemàtics a nivell de Catalunya.